Bon dia. Vaig explicar-vos un poquet com s'han de fer les pàgines d'avui. Comencem en la 152. Mireu, la primera activitat és superfàcil i vosaltres la sabeu fer superbé. Recordeu això. Si teníem una cara i després tenim una molt xicoteta, això era una careta. Si després volem parlar d'una cara grandota, li diem carota. I això és el que hem de fer en l'activitat número 1. Ens diu melonet, al mig posarem la paraula que toca i així com és grandot. Així tenim flor, en el primer trosset posarem com és una flor xicoteta i en l'altre tros com és una flor grandota, i igual en la cirerota. Després passarem a l'activitat 2. Hem d'estar en esta molt concentrats perquè hem d'unir aquestes paraules amb les del mig i les del mig amb dos d'estes. I hem de tindre en compte si estan en femení o en masculí. Per exemple, el, pera, això no sé jo si sona molt bé. Serà millor si unim el, pi. I després pensem amb què unim així i escrivim les oracions baix. I per últim el número 3 que ens diu encercla el nom que no té el so de la R de rem. Si això és una raqueta, això és una cadira, un carro i una roda, quina d'estes no té el so de rem? Espero que us hagi ajudat. Adeu.